Som aquí fent camí per salvar tot el món. Si lluitem de valent, vencerem segur. Som aquí i el destí canviarà a partir d'avui. El mal farem fugir. Per tu lluitarem. Cridant si vindrem. El món salvarem. Mai no ens rendirem. Desordre. Molt bé. Si és que ara surt primer lot. Si és creu, la Yumi. Cara. Lot. La Yumi, he perdut. Quina cara, Yumi, et trobes bé? Què hi faig jo al cos de Lot? Nois, no sé per què, però diria que alguna cosa no ha sortit bé. Què ha passat? Hi ha un petit error al programa de desvirtualització. Vaja, d'això en dius tu, un petit error? No ens podem quedar d'aquesta manera. Ei, el millor és que tornem a l'Ioko i ens tornis a desvirtualitzar. Potser així s'arreglaria el problema. Sí, però podria ser que el programa tornés a fallar i us quedéssiu sense cos aquest cop. M'has convençut. No és una bona idea. D'acord, però què fem ara? Doncs corregir el programa. I quan pots trigar? Un parell d'hores com a màxim? No, si treballo tota la nit, podria estar demà a primera hora. Demà? Què vols dir, que hauré de dormir tota la nit dins el cos d'un noi? Tens més sort que jo, que no dormiré gens, no et queixis. Ei, tia, per si no te n'has adonat, jo tinc un cos de ferro, no com el teu. Ai, per exemple, hi ha una cosa aquí que em pessiga. És la... diria que és la tanca dels teus... Pobre de tu, que te'ls treguis! Em sents? Calmeu-vos, sisplau, jo em quedaré ajudant Jeremy. Demà tots dos tornareu a tenir el vostre cos. Això espero. Tant com jo segur que no. Molt bé, quin és el meu programa per aquest vespre? Són les 3 Ds. Deglutir, dutxar-se i dormir. I jo què? El mateix, però a l'estil japonès. Sisplau, mira de no dir cap animalada davant dels meus pares. Ei, saps menjar amb bastonets? Si tenen forma de forquilla, sí. Molt graciós. Per cert, vigila el que fas amb el meu cos. El meu encara està en garantia. No et descuidis de raspallar-te les dents i vés a dormir d'hora. No era aquesta nit que havies decidit tallar amb la Magalí? Sí, tens raó. I amb la Claire també. Surts amb dues ties al mateix temps? No m'ho havies dit. Ni a la Magalí ni a la Claire. Almenys fins ara. Ei! Se m'ha acudit una gran idea. Ets massa tímid per demanar-li per sortir a la Yumi, no? Doncs ara pots practicar amb mi. No, no és una gran idea, és una gran ximpleria. I a més t'equivoques. La Yumi no m'agrada tant com et penses. Ja, sí, segur que m'ho crec. Au, va, aquesta és l'oportunitat de la teva vida per declarar-te sense córrer el risc de fer el ridícul. A més, així et podria donar consells, si vols. Consells? Tu? Au, va. Sóc un expert, confia en mi. Vaja, mira qui hi ha aquí. Si són Romeu i Julieta. Déu meu, és increïble, aquesta noia no es dona mai per vençuda. Ai, estimat Ulrich, quan entendràs que la millor nòvia per tu sóc jo? No sé pas què li veus a aquest sac d'assos. Millor això que ser un cervell de serradures. Ah? No cal que t'hi esforcis, sí, l'Ulrich i jo estem fets l'un per l'altre, oi que sí? Sou fastigosos! Que bé, aquesta serà la foto de l'any i l'he fet jo. Què? Ei! Ara ja entenc per què la Sissi està boja per tu. Ot, com continuïs així, cobraràs. Genial. Mires de fer un favor a un amic i és així com t'ho agraeix. Aviam això? No, això tampoc. Para ja, Kiwi! No cal que rondinis, sóc jo, la Yumi. Ah, segur que és això. Ja me'n puc anar. Fins després, Kiwi. Ho sento, Kiwi. Au, porta't bé, eh? Què?
Ja sé que surts amb la Claire. Ets un impresentable. Ot, ja sé que surts amb la Magalí. Ets un desgraciat. Ja li pots dir a l'Ulric que s'haurà de posar de genolls si vol sortir amb mi quan l'hagi deixat aquella mòmia estúpida. Ei, escolta, Yumi, per què trigues tant? L'has trobat o què? Ah, sí, és això. Escolta, la Sissi m'ha dit que et digués no sé què de sortir amb una mòmia. Què passa? No hi entès res? No en tinc ni idea. Au, vinga, anem al menjador. Ulric, et molestaria respondre unes preguntes per la columna Tafaneries del col·legi? Sí que em molestaria. Es pot saber què et passa, ara? Pregunta-li a aquell imbècil de Lot. I doncs, què? Ho has trobat? Tinc això des que era un tap de bassa. Yumi, es pot saber què et passa? Només si és imprescindible, d'acord? La veritat és que estic molt cansada i no tinc gaire gana avui. Val més que me'n vagi a dormir. Ai, Wan Shanghao! Però què li ha picat? Ens parla en xinès, ara? Està enamorada. Ai, Ulric, com t'estimo! Hiroki! Tranquil, aviat serem amics, ja ho veuràs. Ets molt maco, tu. Que et passa alguna cosa? No ho sé, per un moment m'ha semblat que la mam desapareixia. M'ho dec haver imaginat. Ah. No t'hi amoïnis, dona. Demà al matí li expliques a en Jeremy. Sí, suposo que no deu ser res. Jo vigilaria. Per què? Quina pudor! T'he avisat. És més potent que una fletxa làser. Jo tenia raó, Aelita. Hi ha un error al programa de desvirtualització. Aelita! Ai, no, sisplau, Kiwi! Ulric! Espero que en Jeremy hagi trobat l'error. Yumi, ja t'has llevat? Em dones un cop de mà amb l'esmorzar? Sí! Quan torni a tenir mans per fer-ho. Només ha durat 3 o 4 segons, però les mans m'han desaparegut del tot. Que estrany. No estaré tranquil fins que torneu a ser els vostres cossos. He corregit el programa, però l'he de reiniciar quan sigueu a l'Ioko. Ho farem a l'hora de dinar. Ho veus? Tot s'arregla. Ah, no. Tot empitjora per moments. Ni hao! Per començar, ni hao és xinès. I per acabar, et faria res explicar-me on vas amb aquesta pinta? Però què dius, si tot això és teu? Són guais, em queden de conya. Tens sort que estàs dins el meu cos, si no et juro que et clavaria una pallissa. Torna a casa ara mateix i canvia't abans que et vegi tot el col·legi. L'amor ha transformat la Yumi Ishiyama. T'agrada el titular? Segur que doblarem la tirada. Què vol dir amb això que l'amor m'ha transformat? És molt llarg d'explicar i no vull fer tard a classe. Sayonara! Agafeu el bolígraf. Farem una prova sorpresa sobre funcions lineals. Oh, no!
No, sisplau, una prova no. Ara sí que la Yumi em matarà. Ho fas gaire sovint, això de parlar sola? Sí, molt sovint. És típic dels que tenim una doble personalitat. Ah, ja. És per això que vas vestit així? Doncs ara que ho dius, sí. Perdoni, senyoreta, no em trobo bé, que puc anar a la infermeria. Doncs, si no et trobes bé, és clar que sí, Yumi. Espero que no sigui res. I ningú de la classe se n'ha adonat? No, estaven tots concentrats amb la prova sorpresa de mates. Què? Hi havia una prova de mates avui? I com t'ha anat? Molt bé, em mereixo un 10. He convençut la Mayer que havia d'anar a la infermeria. Jeremy, quin creus que és el problema? Lot i la Yumi s'han rematerialitzat en cossos que no són seus i, per tant, són inestables. Ja, i? Si no ho solucionem de pressa, el seu règim atòmic es pot desestabilitzar. Desestabilitzar? Què vol dir, això? Vol dir que us desintegrareu. Genial. Aneu als escàners. Us enviaré a la regió polar. Trobareu una torre de transport al nord del lloc on arribareu. Des d'allà, la Elita reiniciarà el programa i el malson s'haurà acabat. Elita, Ulrich, vosaltres primer. Transfereixo l'Ulrich. Transfereixo l'Elita. Virtualització! Transfereixo Lot. No, no és Lot, és la Yumi. No, és la... no ho sé, però és igual. Transfereixo escanejo virtualització. Senyores i senyors, amb vostès, la Catwoman. La torre és allà. Afanyeu-vos, això no us podria enviar un comitè de recepció. Ara torno. Espero que la Elita s'afanyi. La cosa comença a ser urgent, ja. No. I ja gastes. Només faltava això. Ei, gràcies per avisar-nos, Jeremy. Ho sento, escolteu-me per això. Passi el que passi, Lot i la Yumi no es poden desvirtualitzar. Es perdrien per sempre, d'acord? Fletxa làser! Però... què passa? Ostres, no hi pensava! Super Sprint! Ai, Ot, com funcionen les fletxes? Fàcil, t'imagines que dispares, et concentres una mica i ja està, surten. Ai. Impacte! Com? Així? Ei, no! Ai, perdona. Jeremy, tenim un problema molt greu. No puc fer res des d'aquí. El programa el controlen uns inhibidors. Els hem de desactivar, doncs. Miraré de localitzar-los. Déu meu! Tot bé, company? Molt bé, fem el que podem. Correu, hem d'anar al 5è sector. Què? Què hi hem d'anar a fer? Us ho explicaré pel camí. Us envio els vehicles. N'estàs completament segur que hem d'anar al 5è sector? No tinc temps de craquejar els milions de codis que necessito per accedir als inhibidors. Us recordo que si no torneu als vostres cossos aviat, us desintegrareu.
No només això, tal com fas servir les fletxes, ets capaç de decapitar el pobre Ot. Esteu a punt? Entro al codi Escipió. Un megatanc! Ah! Ulrich! Quin desastre! Com pots arribar a ser tan burro, Ulrich? Sistema holosfèric connectat. Ai, estic a punt de vomitar. Ah, sí, t'ho havia d'haver dit. Sempre em marejo el transportador. Mala sort, noia. Vigileu, la paret està a punt d'obrir-se. Com va? Afanyeu-vos, ha començat el compte enrere. I vigileu molt amb la medusa. Xana com a arquitecte és un negat. Es va descuidar l'escala. Mireu, la clau! Genial. I algú que sàpiga volar? Oh! Fletxa làser! Et felicito, no ets capaç ni de tocar un rampant a dues passes. Fletxa làser! No, Que guai! El Xana ha modificat la gravetat de la sala. Ei! Fletxa làser! T'espavila! S'està acabant el compte enrere! No he agafat prou impuls! Oh, es pot saber que jugues? No jugo! Nedo dins d'una bassa d'oli! Escolta! Fletxa làser! Quants punts de vida ens queden encara? Tots, per què? Visca! I ara? Vigileu! Rampants a popa! Alita la medusa! Oh, no! Ara no!
Uf! Estàs bé, Elita? Sí. Jeremy, els atacs de desmaterialització cada cop són més llargs. Val més que l'Elita trobi el codi, i ràpid! Vigila, un rampant! Elita, què passa ara? Ja gairebé hi soc! Corre! Desactiva els inhibidors tan de pressa com puguis i toca el 2 volant! La cosa es posa lletja! Elita, afanya't! Són a la fase final de la desintegració. Elita, corre! Ja està, ja he acabat! Quan vulgui, Jeremy, tot teu! Gràcies, sí, ja ho tinc. Reinicio el programa de desvirtualització. No! Confio que el programa de desvirtualització hagi funcionat aquest cop. Me'n vaig a la sala d'escàners. Ot, ets tu, Ot? Esclar que sóc jo, però què et passa? Ja no coneixes els teus amics? Esclar. Tot bé, Jeremy. La cara i la veu concorden. Ah, genial! Si surt cara, és la Yumi qui apareix primer. Si surt creu, és l'Ot. Creu. Doncs a veure. Al final la Yumi no s'ha enfadat gaire amb mi, ni pels seus pares, ni per la prova de mates, ni per aquella roba que em vaig posar, ni tampoc per les trompades que va rebre. És una noia fabulosa. Hauries de sortir amb ella, creu-me. Parlant de sortir, no li has dit pas el que va passar entre nosaltres, oi? Que ets boig o què? No tinc ganes de morir jove. Ves per on? Què va passar entre vosaltres dos? No, res. Parlant del rei de Roma, endevineu qui ve devorant el diari del col·legi? Oh, no m'ho diguis. No m'agrada aquesta mirada. Ot! Ulrich, ajuda'm! No, ho sento. Eren dos que es barallaven i el tercer va rebre.